fer contingut d'esquerres és fotut, i més si ets una dona. Em vaig fer els blues aquests com de republicana i em veia molt de dretes. És molt fort. És un divorci de mutu acord. No, de fet els he denunciat, vull dir que això ho puc dir públicament. Ah, sí? Però en canvi, crims em bull la sang. I en canvi amb la Isla no sóc gens crítica. Que simplement, pues, directament t'ho fots pel cul. Sí. TV3 és progre. No m'hi trobaràs fent queixes d'aquestes. Llavors vull preguntar com vius tu la teva catalanitat. És que m'estàs preguntant per uns temes, Jordi, molt polèmics. Avui tenim una altra mastodonta de la comunicació, l'analista cultural, Estela Ortiz, benvinguda! Merci, moltes gràcies. Com estàs? Estic molt bé, molt contenta d'estar aquí. Jo també. Perquè tu saps Ja que jo, sí, t'admiro molt, la vida ens ha creuat, però m'agradaria que ens creués més, també t'ho dic. Sí. I amb alguna cosa més permanent, jo diria. Sí o no? Més periòdica. A mi m'agradaria, però bueno, hi ha vegades que has de com d'agitar l'univers, no?, perquè disposi. L'hem agitat algunes vegades, el tornarem a agitar quan sigui necessari. Sí, no? Aquí, de moment estem aquí avui. Exacte, anem a fer una mica de mindfulness. Estela, has fet un munt de coses, has escrit un llibre, has sigut col·laboradora de ràdio i últimament estàs publicant contingut molt interessant, molt original, també molt particular, en col·laboració amb una editorial, amb Anagrama. Uns relats amb molta xitxa, amb molta crítica, amb el teu estil tan particular, amb la teva sàtira, però que aporten un missatge molt heavy i que, òbviament, està caient, no? Com està caient? Doncs molt bé, sorprenentment molt bé, la veritat. Sempre m'ha sorprès molt que tenint el discurs que tinc tan radical en molts sentits, sent una dona a xarxes, no rebi més odi, la veritat. I estic molt contenta de la rebuda. Bueno, aquesta col·laboració que hem fet amb Anagrama és amb una altra creadora, que és la directora del vídeo, que és la Clàudia del Barrio. Té una productora que es diu Merci Xula. Li hem de donar els crèdits perquè és molt bona. I fem aquest tipus de contingut que es podria situar més gravant-ho a casa, tipus videoassaig a l'uso, youtuber, però en comptes de fer-ho així ho fem com li donem un toc artístic, perquè tant ella com jo hem estudiat Belles Arts i llavors com que li donem una mica de picaresca. I de fantasia, perquè ho porteu a un lloc que seria una mica entre Disney, Sims... Són els Sims 4, efectivament. És molt avorrit quan ho graves, perquè sóc jo davant d'un croma, però després la Clàudia li dona tota la fantasia. I està molt guai, perquè és un format que permet com jugar una mica més, no? Introduir una mica de picaresca. I de performativitat, pot ser, no? Sí, interpretar, més sassy... Se'm dona fatal. Vull dir, jo em faig cringe veient-me a mi mateixa, però vull dir que espero amb el temps anar aprenent, però no ho passo tan bé com crec que després en l'edició sembla, saps? De totes maneres, el teu codi, i en un format així que se'n va com cap a la teatralitat, més cap a la cinematografia també, ja va bé també una miqueta com de que no siguis una actriu del mètode d'Òscar. T'imagines? Que em poso en el paper d'una tràtua fins a la mèdula? Seria molt fort. Ja em va costar, perquè em vaig fer els blues aquests com de republicana, que es fan amb el rulo, i em veia molt de dretes. És molt fort, hair is everything. Em sap greu, Jordi. Però bueno, que també és la idea, no?, que quan expliques una sèrie d'històries les facis con todo, no?, i que ens disfressem d'elles i d'ells, no? La gent s'apropia de les nostres cultures, doncs anem a fer nosaltres també disfressa de les demés. Total. O almenys de les que ens oprimeixen. Sí, això mateix. Les Tradwives, girl. Elles ho fan, sí. M'has dit abans que bona rebuda, poc odi en general. Sí. Creus que t'arriba poc hate? Molt poc, sí. Perquè al final poses cap per avall al patriarcat, bueno, doncs això, igual li falten una miqueta més de llums que a la resta, però deuen pillar, no?, que estàs parlant d'una sèrie de perfils, d'una sèrie de patrons, d'una sèrie d'actituds... Vull pensar que és perquè no saben com desmuntar el discurs. Cortocircuitant. Sí. O potser és que simplement no els hi arriba, però sí que he tingut bastanta sort, perquè jo formo part d'un col·lectiu en el que també està el Cull Largo, l'Alba Lafarga, Proyecto Una, el Puto Miquel, ja és com un col·lectiu informal de creadors de contingut d'esquerres antifeixistes, i gairebé tots han rebut d'alguna o altra manera hate. De fet, el Cull Largo va estar en un judici amb uns nazis que el van denunciar, perquè si el TV3 va fer algun comentari, no sé, no recordo, però vull dir que fer contingut d'esquerres és fotut, i més si ets una dona. Òbviament, segurament també té alguna cosa a veure amb que físicament encaixo en el que seria
un aspecte normatiu i blanc i tinc passing d'heterosexual, llavors suposo I això que passa també. factura, també. Que a vegades que des de la pròpia esquerra també se t'exigeix potser que... Ah, sí? Ah, bueno. Pregunto. No m'ha passat, però vull dir que crec que potser per això tampoc no hi ha hagut molt de hate. Vale. Un cop em van dir que tenia un gat a la xella, perquè tenia pèls a la xella, però és que són comentaris que fan hasta gràcia de lo Sí, són adorables, perquè de fet és com... Gràcies perquè això reafirma el meu discurs de que no tens absolutament res, no?, en l'artilleria, no en tens. Totalment, sí. És que, bueno, right can't meme, totalment. Estela, vas estar fins fa poc als experts d'ICAT i jo pensava, sobretot quan veia els estils, les captures, et veia... Inclús també em passava amb la Mariona Batalla, que us veia com molt... Dic, uau! Diu, allà amb tots aquells homes, sí. no? Sí. Com era aquella experiència? Era receptiva al panel o simplement anàveu allà a fotre el vostre discurs i en el teu cas marxaves i tot continuava... O sigui, per mi ha sigut una experiència molt guai, sobretot una persona que vinc del underground, que em van contactar perquè tenia un podcast super underground que es deia Sobre Wifi, que escoltaven 4 gats. Va ser com una sorpresa i va ser com un regal que una ràdio pública, un programa força escoltat de les ràdios de Catalunya Ràdio, doncs em contactés i m'ho vaig prendre molt com una mica com un deure, com una mica com, activisme, no? Perquè t'asseguro que molt bé no em pagaven, però jo, com deia, doncs tinc la sort de tenir aquest altaveu, doncs faré tot el que pugui, no? I jo crec que jo vaig aprendre moltíssim i crec que ells també sí que són molt homes i també són generació X, que és una altra, no? Que gent que té al final, vulguis o no, tenir una feina estable... Sí, bueno, que han tingut una història vital radicalment diferent a la nostra, no? Totalment, molt diferent. Però receptius. Hi ha fills... Sí, molt receptius i com molt interessats perquè suposo que també per això em van convidar, no?, pel que havia de dir. Sí que és veritat que després de 4 anys crec que, òbviament deixes de ser tan sorprenent i interessant, imagino, i per això ja vam haver de separar-nos els nostres camins, però No és un sí. divorci de mutu acord. No va ser un divorci de mutu acord, no em van renovar. Jo m'hagués quedat, però era una relació que jo ja no estava aprenent allà. El que passa que no em va venir en un bon moment personal, aquesta ruptura. Llavors m'ha costat una mica de gestionar. Però que jo tenia moltes ganes, de fet amb tu havíem parlat de que tenia moltíssimes ganes de treballar amb altra gent i també tenir com feedback més interessant que m'alimentés una mica intel·lectualment, no? Que és el que ara he pogut aconseguir i t'asseguro que si m'haguessin renovat els experts no hauria tingut el push de fer una proposta a Ràdio Primavera Sound, per exemple, que és el meu projecte principal ara mateix i és el que em fa més il·lusió. Em fa molta il·lusió moltes coses, però em fa molta il·lusió tenir el meu propi programa, poder convidar gent que m'interessa molt el que t'he dit, que admiro moltíssim. Doncs estic molt contenta per això. És a dir que... Però les coses sempre es poden fer millor. Sempre es poden fer millor. En el sentit de que, sí, les etapes es tanquen, però sempre... Jo m'he quedat una mica amb un mal sabor de boca després de passar per la Corpo. De fet, els he denunciat, vull dir que això ho puc dir públicament. Ah, sí? Per què? Perquè el que passa amb la ràdio i les institucions públiques és que no poden contractar gent nova, llavors totes les veus toquen, diguéssim, aquestes veus com alteritzades, que col·laboradors, de sota no? són tot tios, doncs necessiten dones, perquè no n'hi ha gairebé en plantilla, o no n'hi ha que estiguin fent de locutores, o presentant, llavors, clar, les han de contractar, però no poden contractar-les, les han de... Doncs jo he treballat durant 4 anys d'autònoma, anant de dilluns a divendres, tenint un horari... A final de mes, no? Clar. Factura... Sí, i això és una situació de trade, que se'n diu que és de treballador econòmicament dependent. Durant 4 anys ha suposat com més del 85% de la meva facturació com a autònoma. I si després a la pràctica no... Perquè ser autònom s'entén com amb una miqueta més de llibertat, potser és per això, no? Que després a la pràctica estàs fent una rutina, no? Un estil de vida assalariada sense... Total, com de mitja jornada, sí, bàsicament és això. Però fent servir els meus mitjans, no? Cada dia havent de fitxar com si fossis una col·laboradora puntual, sí.
Llavors, bueno, que no és res contra ells, és una cosa contra les pràctiques de la corporació, que cada cop estan subcontractant més, no? Productores externes... Greu perquè al final és precaritzar per gent que... No? O sigui, volen anar al programa perquè ets el token feminista, però després les pràctiques pues, són les que són. Ja. Sí. Jolín, Esther, no ho sabia. A mi, ara entenc més el mal sabor de boca, però bueno, t'anava a preguntar si amb el temps has acceptat ja no tant la situació, sinó el veure que potser era el millor, no? Allò de que passa una miqueta ja una miqueta de distància i dius, vale, l'univers ha fet de les seves per a bien, no? Sí. I com que jo tenia ganes de fer coses diferents, que clarament ja fa uns anys, Sí. doncs ha fet de les seves i dius, mira, pues, no hi ha mal que por bien no venga de vegades, encara que al principi fa mal. Fa mal. Jo en l'univers no hi crec. O sigui, No? No, gens ni Pues jo mica. pensava que eres més mística. Jo, zero ni... No? Zero. No, que va, zero. Soc una persona molt racional i apenes m'ho puc passar bé llegint l'horòscop. Ostres, que fort, no ho diria, Estela. T'ho juro. Sí que és veritat que qualsevol crisi acaba tenint la seva part positiva, per això és el que et dic, no? Encara que hi hagi d'haver-hi un fill o una ruptura, això no vol dir que no hi pugui haver una cura. I, bueno, m'ha faltat una mica, això, la veritat. Bueno, te l'estàs fent tu, la cura, Sí. t'estàs cuidant tu sola i sobretot estàs disposant i fent altres coses, que és el que no? Era una necessitat que tenies des de feia anys. T'he preguntat per, específicament, els teus companys homes, però perquè també tinc em relaciono amb molt poca gent jo, i les poques persones amb les que em relaciono són homes mariques. Per això quan tinc una dona cis davant, o no cis, però jo no sé si ets heterosexual, però jo Bisexual. he conegut que tenies un xicot noi en el seu dia, Sí, per això ho sí. suposo. I clar, jo sé que tu també veus la Isla de les Tentaciones i és una cosa que m'inquieta moltíssim saber si realment els homes amb els que pots tenir relacions romàntiques o sexoafectives avui en dia, al segle XXI, 2025, al nostre, bueno, doncs això, a Catalunya, a Barcelona o a Espanyita, és això que veiem? O no? Home, no arriba al nivell de Montoya. També és veritat que, a veure, si jo et podria fer una mostra qualitativa perquè clar, el nostre entorn, vulguis o no, jo també em moc en un entorn alternatiu, no? Que vulguis o no, hauria de ser... Hauria d'estar... El nivell dels homes hauria d'estar per sobre la mitja. Segueix allà. Hi ha un problema, que és que un home que s'autopercebi com que està una mica millor que la resta, ja... Mala senyal. Bueno, que hi ha com un conformisme, un immobilisme, no, en aquest sentit. I una superioritat, potser? Sí, total. Una mica tuela? Uf, sí. En plan, no diré estic- noms, però we've been there. En plan, I amb estic les meves amigues- desenvolupat. M'he deconstruït. Sí, és que mira que he tronat. Uf, jo sóc molt millor, és com, Cari. Sí? Ai. Però bueno, això vull introduir aquest terme perquè amb unes amigues li diem aquesta falta d'homes que estiguin a l'alçada en el mercat heterosexual o com es digui. Diem the great shortage. The Great Shortage? Sí, Vol com dir? la gran... com es diu en català, això? La gran carència. La gran carença. Mancança. La gran mancança. La gran mancança. Sí. Com The Great Depression, saps? En plan, que en el futur es parlarà d'això, perquè òbviament estem en un moment d'impàs, no? En el que ja, òbviament, doncs, el feminisme afecta moltíssim més a les dones que als homes, com a mínim els homes heterosexuals cis, i doncs llavors, clar, hi ha com aquesta cosa de que nosaltres estem en una altra moguda, i els tios es van molt, molt altrassats, la veritat. Sí, En general. No vull posar tothom en el mateix sac, però en general, i parlant sobretot amb experiència, en el context en el que estem nosaltres, que sembla que els homes heterosexuals haurien d'estar una mica més espavilats. Home, tenen un munt d'informació al voltant. A dos Sí. taps de mòbil, de fet, els hi expliquem nosaltres les coses, no? Directament. Però és que els hi fa pal a sobre. És que és fort. Bueno, no ho sé. Els has de posar com en bandeja, no?, una mica. Sí, i a En vegades canvi, dius- nosaltres estem desesperades per trobar contingut que ens faci sentir, no? Representada, sí. Total, Sí. total. No, t'entenc perfectament. I, bueno, suposo que quan això s'airegi, quan això sí. surti, Això passarà, vols dir? l'altre dia llegia que s'allargarà la temporada, però potser estarem ja a tancaments d'aquesta vuitena temporada de la Isla de les Tentaciones. A mi m'ha sorprès una cosa molt aquesta temporada, i és que, bueno, m'he sorprès a mi mateix horroritzant-me.
amb les escenes de sexe explícit. Això ha passat. Jo trobo que la gent folla bastant malament. Això ho podem dir. I amb poca varietat, no? Folla molt malament. O sigui, jo això... A mi, jo ho escolto i em fa un terror. O sigui, no entenc res. I també molt complaent pels homes, no? Perquè s'intueix amb l'edredoning, s'intueix molt poca varietat de coses i poc per vosaltres, les noies. Sí, però igualment, a veure, jo crec que follar així tampoc és una cosa que doni plaer. Has provat mai de follar lent i intentar sentir alguna cosa amb el pito? No sé, perquè és veritat que vull dir que al final, no sé, com és una cosa de mecànica, que la fricció tan ràpid no notes res al final, no sé. És que jo no ho entenc, sobretot amb aquelles presses, no? I aquella cosa de tapar-te, bueno, però que en alguns en aquesta edició ni han tancat la llum i ni s'han tapat, és heavy. Ja. Però tu t'has ruboritzat o tu ja ho vius amb naturalitat? El visionat, dic. Jo he viscut en primera persona això, Jordi. Com? Home, vull dir, follar amb un emputelador que no sap follar. Val, no, jo em refereixo al moment de veure-ho on càmera. No, és que... A mi és que em ruboritza molt seguir-ho veient. És com que ho veig i em poso com mig vermell. Has vist Too Hot to Handle? Perquè allò és molt fort, No, és un de Netflix, no? Ostres, Too Hot to Handle és molt guai. Té una cosa que no té... O sigui, la premissa és... Que no han de mantenir relacions sexuals ni es poden... Si foten un munt de gent soltera superhot allà i catxonda en una casa... I guanyaran diners si no tenen sexe. Hi ha un vot comú i de, no sé, 150.000 lliures i llavors tenen com un menú que posa petons, 5.000 lliures, abraçades, no sé quan, refrecs, no sé quan, sí que he vist algun follar, no sé quan. tràiler i sí, es veia com adredoning de la Gran Hermano o el de la Isla de les Tentaciones. I de tot, però... Llavors tu ja estàs curada d'espants, no? Bueno, no ho sé, tampoc no, és que no ho sé. O sigui, em ruboritza més les coses que arriben a dir a vegades, que no pas el tema sexual. És cert, a mi no sé què em passa amb això, deu ser una cosa meva d'algun issue que hauria de rascar amb la psicòloga, però sí que és veritat que es diuen coses de vegades, de fet en Tadeo i en Montoya, així com de broma, de quan estan allà, han dit alguna, no? O el moment de presentació de les solteres i els solters, el moment de m'encanta el sushi. A vegades es diuen coses problemàtiques més que... Quan hi ha una persona racialitzada sempre el treuen la carta. Esta asiática explosiva no te vas a poder resistir. L'exòtica de no sé què, eres tan exòtica que m'encanta. Bueno, primer cop que hi ha una noia no blanca que té algun tipus de protagonisme en aquesta edició. La Mayeli, no? La que està amb el Tadeo. La Mayeli, que no sé d'on és, però és bastant morena. I també rescatar el que va passar fa 2 anys a l'edició en la que hi havia aquesta noia trans que es va arribar a liar amb un dels nòvios, un dels protes, que era una tia xulíssima, i van arribar a celebrar el complepipi, que feia 2 anys que s'havia fet l'operació. Sí, això va ser cultural reset, que moltes vegades no en tenim, i molt menys de la teleporqueria, no? És veritat, hauríem de recuperar-ho, això. Totalment. Molt bé. Sí, no, va ser un moment heavy. I em pregunto si la gent... Perquè tot allò que es deia dels realities, no? Tu creus que realment els costa trobar feina després quan surten d'allà? En realitat no volen treballar, no? Home, és una feina, això, no? Tu imagina't el nivell d'estrès i exposició seria anar a treballar de comentador al debat de la Isla de les Tentaciones. Però bueno, això ho podríem fer tu i jo. A tu i a mi ens podrien contratar de tertulianes. Jo no ho faria mai, això, em moriria. No entraries en el terreny cor, premsa del cor. Si fos una premsa del cor en plan risses, l'LGTB controlat, doncs que allà... I a més em fa molta gràcia perquè els debats, ara fa molt temps que no els miro, però sí que quan algú intenta dir aquesta persona és molt tòxica o això que ha fet és molt tòxic, no sé què, com que la Sandra Bernal. Diu, esta palabra no se utiliza aquí, en plan que no es poden fer servir segons quins tipus de paraules, no pots dir que algú és masclista... Home, això segur perquè mai surt la paraula i és com en plan, hi ha actituds molt així, no crec que ninguna protagonista o inclús temptadora en algun moment vulgui dir la paraula, però segur que els brifegen perquè no ho diguin i si ho diuen, ho tallen. Ho tallen, sí. I de fet, bueno, quan l'edició aquesta, que hi havia aquesta noia trans, que a més, amb qui es va liar era un concejal del PP. Sí, era un... És que era molt fort. Però vaig pensar, o sigui, a mi em va semblar molt guai aquella... La narrativa va ser boníssima. Total, però la nòvia era molt forta. Naomi es deia. I molt dolenta. Molt dolenta. I van haver de fer màgia per tallar els comentaris transfòbics que va fer aquesta noia. Segurament, sí. Perquè no n'hi havia ni un. Sí que deia, en plan, està molt operada. Bueno, cari. Segur que algú va dir. Sí, no, tens tota la raó. Ui, mira. Precisament, La luz de la tentación.
M'encanta. Qui serà? Pues això vol dir Quin serà? que ens hem de canviar el gorro, que tampoc estic molt modo presentadora, però sí que et dono a tu l'espai i el timó durant un momentet. Encara tinc temes que vull tractar, però vull que t'aprofitis d'aquest privilegi que et dono. Vale, doncs mira, ja que som a la isla, preguntaré coses sobre la isla, que em sembla un tema molt interessant. L'altre dia vaig escoltar un directe de El Salto, en el que Lío Delgado, que és expert en masculinitats, Sí. xerraven de la Isla de les Tentaciones, i deia que ha vist, que creu que l'esquerra està sent molt poc autocrítica veient aquest reality. Ho consumim com un guilty pleasure fins al punt de que som massa laxes amb aquest reality. I crec que l'impacte que té és bastant fort. Et refereixes a que hauríem de ser més crítics? Sí. Jo veig Crims, per exemple, voler com generar aquesta sensació de por, d'inseguretat... No, Vigila per la nit, al tornar a casa sola i aquestes coses? Bueno, a casa sola i posa't una alarma a casa perquè et poden entrar a robar... Sí, com la por en general. Sí. Llavors, amb la Isla de les Tentacions el que passaria és que no estaríem... Sí, que jo soc molt crítica, i soc molt crítica amb Crims, i especialment quan fa cobertura de casos de violència de gènere, perquè mai es comenta res sobre la violència de gènere, no es diu això és violència de gènere, simplement un altre assassinat, no? Sense un altre homicidi. Sí, un altre homicidi. Per què matem? Crims. M'estranya, Venint de Jolín, lo suposadament progre que és i conscient que és a Televisió de Catalunya. M'estranya molt. TV3 és progre. Es creu progre ella mateixa, però és caspa forta, Passa que no és aquesta cosa de Telecinco, saps? Però i s'està tornant cada cop més conservadora, jo crec, des del meu punt de vista. Jo soc molt crítica, per exemple, amb Crims, que just estava veient l'últim episodi abans de venir aquí, i en canvi amb la Isla no soc gens crítica. Però no ets gens crítica significa que simplement directament t'ho fots pel cul. Sí, exacte. I ja està, sense d'allò, però que també pot haver-hi... Crims em bull la sang. Però pot haver-hi un consum d'entreteniment que sigui una miqueta més amb segons quins requests dels teus valors i els teus principis una mica més apagats, no? Jo això hi crec també. No sé si és el concepte de guilty pleasure que jo sempre he volgut com anul·lar i dir no cal que ens faci vergonya, doncs jo què sé, no? Allò d'escoltar música de pop, com passava abans, no? Que no podies dir que t'agradava, jo què sé, el reggaeton i Justin Bieber. O sigui, és una cosa que m'ha agradat molt, que amb el temps es vagi anul·lant, però també penso que inclòs estant en contra de certes coses, jo què sé, jo veig molts realities de gent rica, per exemple, de Real Housewives, de Beverly Hills, de Salt Lake City, d'Atlanta, m'encanten la majoria. I veig coses que són superproblemàtiques, i veig coses amb les quals jo estic en contra i que potser inclús he anat a la plaça Universitat a manifestar-me en contra d'allò, no? Dones barallant-se, gent rica mal utilitzant i malgastant els seus privilegis, perpetuant el racisme, però en algun moment del dia també vull que m'entretenguin com es deia allò com en el circ abans, no? O el mono i no sé com era, pan i toros una mica. Necessitem també aquest moment de mirar la misèria, o almenys jo, perquè sé que el món continua sent com és, llavors almenys que m'entretingui un rato. Jo visc una mica amb aquesta perspectiva. El que passa que crec que el públic de Real Housewives of Beverly Hills és bastant diferent del de la Isla de les Tentaciones. El de la Isla de les Tentaciones bàsicament són teenagers, o sigui, són menors d'edat. O sigui, el públic gruixut, o sigui, ho veu moltíssima gent. Nosaltres ho veiem tanyeines de veure-ho. Sí, amb les rissotes, amb la ironia, no? Com el vot irònic de votar a Melody perquè vagi a Eurovisió. Exacte. Però clar, ells no tenen aquesta. I ells estan aprenent que aquells són els models relacionals. Sí, t'entenc. Llavors, no m'he sentit malament per veure-ho i parlar-ne. Penso que potser sí que estem fent una mica la vista grossa en aquest cas. Jo Real Housewives of Beverly Hills no ho he vist mai, però tinc la sensació de que el propi programa ja intenta deixar en ridícul a les... no sé si hi ha una veu narradora, per exemple, o... No, però òbviament el muntatge es veu que hi ha com una intenció de ridiculitzar. I de dibuixar una més villana que l'altra i enfrontar-les entre elles, òbviament, tot això. Hi ha una orquestra, directors d'orquestra darrere, com en tots els docu-realities. Però el que vull dir és que, per exemple, a Too Hot to Handle hi ha una cosa que li falta molt a la Isla de les Tentaciones, que és que hi ha una veu narradora, que és una tia divertidíssima, que ja els posa com per sota, no? Sí,
contextualitza les coses, és a dir, un tio fent un comentari tronadíssim, que sé, per exemple, el Tadeo dient com ha podido hacer esto, com s'ha podido follar al otro, no sé què, quan tu t'acabes de follar una, Sí. pues aquí la meva narradora diria carinyo, pues si ja et vam veure Clar. fent zasca-zasca amb la teva... Saps? Vull dir... I al final és una mica aquesta capa per sobre que li posis, Sí, no? li falta una mica aquesta capa, perquè al final és com... Té aquesta pàtina com de pretensiosament neutra, no? Com que et volen presentar la informació de manera neutra i els adolescents ho consumeixen d'aquesta manera i òbviament, Ja doncs, t'entenc. clar, jo crec que estaria guai certa referència de que, o sigui... El programa de Too Hot to Handle se'n fot molt dels seus especialment càsting. dels homes. Especialment també dels homes. És a dir, veus una cosa problemàtica, però la veu ja ho està fent una relectura d'allò i t'està doncs, ensenyant quin és el punt de vista del programa d'allò que està passant allà, no? Clar. I crec que això està guai, perquè és com... Bueno, és el que li falta una mica a la isla. I és una mica el que li falta a Crims, també, que a Crims, si després del programa hi hagués un debat, que això és el que li falta. TV3, el dels debats, no els hi mola. I aquesta estan cosa perdent... com de la part editorial on tu deixis el segell i l'empremta de la perspectiva que té el programa. té el programa i, Sí. que convides al públic a tenir, que a vegades és una miqueta el quid de la qüestió, no? que tenim tant els individus comunicadors com les institucions tant públiques o privades, no? Que et conviden a veure el món a través de les seves ulleres, si és que té sentit, i sí que és veritat que hi ha vegades que es perden moltes oportunitats. Canviant de tema, Estela, em va cridar molt l'atenció fa unes setmanes quan van ser els Premis Gaudí i vaig veure com el dia següent hi havia molts creadors i creadores de contingut en català com ofesos perquè doncs, no s'estava ja desenvolupant la indústria tal i com els agradaria. Llavors vull preguntar-te breument com vius tu la teva catalanitat i com es relaciona el teu entorn amb ella al treballar del que treballes, també. Et pregunta què van dir, perquè no m'he enterat això. Doncs em vaig topar amb uns quants stories i uns quants tweets de creadores i creadors de contingut queixant-se de que ja està bé, no? De que tot sigui tan hollywoodiense, quan en realitat no s'està fent un gran percentatge de cinema en català, les pel·lícules premiades no eren suficient en català, no? El metratge dels diàlegs no complien les seves expectatives, suposo. I em va semblar molt trist perquè vaig veure una altra vegada aquest inconformisme etern i infinit que molta gent té, i és com, jolín, estem en un moment en el que s'estan fent uns premis que cada cop s'assemblen més als que fan a les grans capitals, no? A Hollywood o als Goya, no? Amb aquesta cosa d'espectacle de La La Land, de començar la gala actuant. Doncs mira, tenim una operació en triomfo propi que està generant també la seva miniindústria aquí a Catalunya. Jo què sé, s'estan passant coses en català que mai havien passat i en lloc d'alegrar-nos ens queixem perquè el 47 no hi ha suficients diàlegs en català. És que m'estàs preguntant per uns temes, Jordi, molt polèmics. Jo no sóc precisament... O sigui, per mi, jo sóc catalana i estic molt la meva llengua, però no sóc una persona nacionalista i per mi no és una cosa que estigui al top de les meves prioritats, la veritat. A mi m'agrada la meva llengua, m'agrada parlar-la bé. De fet, n'he après moltíssim treballant a la ràdio pública perquè hi ha unes normes que has de parlar bé català i superbé, però no m'hi trobaràs fent queixes d'aquestes. I es pot acceptar que les persones que treballem utilitzant el català com a llengua principal, que precisament això no sigui de les nostres top prioritats i potser fem avançar el català d'una altra manera, a la nostra manera? És que això és el que em costa tant d'entendre. Bueno, fem avançar... No sé si... O sigui, jo també, com a catalanoparlant, vull dir, si heu vist algun contingut meu en castellà, veureu que tinc un accent que flipes, perquè jo tinc un accent... No vaig començar a parlar castellà fins que tenia 8 o 9 anys, vull dir, és així. Però, no ho sé, sí que hi ha... O sigui, que m'he sentit malament per no fer tot el contingut en català i... Però per què t'has sentit malament? Bueno, perquè ja... Sí, perquè m'agradaria poder-ho fer, segurament, no? Però també... Però perquè també ha vingut exigència des de fora o t'han vingut comentaris? Sí, però també que a mi m'agradaria... O sigui, a mi també m'agradaria, suposo. Però perquè és la meva llengua, al final, saps? I és la que més parles, no?, al teu voltant? Sí, a mi també em passa totalment. això. Però després és com, bueno, doncs prefereixo fer el podcast en castellà perquè convido gent de tot arreu. Jo m'he dedicat 7 anys a l'art contemporani. O sigui, el tema del l'eix nacional és que no
o idiomàtic és que no apareix per enlloc, és a dir, és una cosa que està a zero sobre la taula mai, i també com que hi ha molt aquesta cosa de fer connexions amb artistes de tot el país, de tot Espanya, vull dir. I a tot el món, país vecino, inclús, no? De tot el món, però especialment dins d'Espanya, doncs, clar, ja tens molt el costum de fer les coses en castellà o fer les coses en anglès, no? I el tema del català és una cosa que, com que jo vaig estudiar ciències polítiques, vull dir que la meva uni era un tema fort. Jo no m'he sentit mai com super identificada, i també que tinc molts problemes amb el meu pare. El meu pare és una persona molt nacionalista català, i em fa una mica de... És el típic de que potser t'agafa com una mica ganes de portar la contrària, saps? A vegades. T'entenc. Però sí. Tu fas tot el contingut en català? No. Jo tinc el meu principal sostén, que és el programa setmanal a BTV, que faig en català, perquè és la tele pública catalana i perquè soc català, o sigui, el parlo correctament perquè és el meu idioma principal, però a xarxes m'he trobat amb que la vida m'ha portat a una situació particular molt semblant a la teva, de que per les feines que he fet s'ha donat que he utilitzat una miqueta més el castellà perquè procedia en el moment, no? I ara que ha procedit parlar català amb tu, l'estic fent en català i ja està. I no vull sentir-me que sóc menys bon català perquè l'anterior amb Casqueria Final vaig fer en castellà, saps? És com aquesta cosa que vull deixar aquí sobre l'univers i sobre les plataformes on flotarà aquest episodi, Estela, perquè bueno, és una reflexió que sempre he tingut i no sé per què em donava que ens entendríem en aquest aspecte. Sí. Jo crec que no som catalans tampoc molt modèlics i molt saps? Que la catalana no la representem gairebé tu i jo. Jo la llança aquella no la vull, però tampoc vull que em diguis que sóc un mal català perquè no faig el 51% dels reels en català. Vull dir, en aquest sentit m'agradaria que em deixéssiu en pau. Certes persones que ja sabem qui són ens dirien que som mals catalans per no fer el 100% del contingut en català. Pues és que mira, és el que hi ha. Exacte, és el que hi ha. Deixa'm en pau i sobretot, jo què sé, a mi la manera en la que el mantinc viu cada dia parlant amb la gent del meu voltant, amb les meves veïnes, veure com el meu xicot asturià està aprenent català i de tant en tant bromegem en català, vull dir, com que no t'ho ensenyo no compta, mira... Ves a pastar fang. No, ves a pastar fang. Jo, tinc un molt bon amic que és una mica Tete Jim i feia moltes... Tete Jim, que és Jim Rat en català. Tete Jim. Jim què? Com no? Un bro de gimnasi. Es diu rat? Bro en català? No, en anglès el Jim Rat és el típic bro de gimnàs, no? És que pensava que m'estàs dient que en català es deia així. Dic, un moment, que no estic entenent. Titi Jim, concepte. Titi Jim, sí. Bravo. I què diu, per acabar? Bueno, que fa peses i això, i m'he apuntat al mateix gimnàs que ell per poder-ne fer, perquè tinc molt mal d'esquena i tal. Llavors, ell és de Torrejón i fem l'intercanvi de que ell m'ensenya a fer... O sigui, em fa d'entrenador personal i jo li ensenyo els números i a parlar en català. Llavors, quan fem les sèries, fem els números en català. Bravo. I és un intercanvi. Vull dir que, escolta, estem catalanitzant Estem catalanitzant Espanya. Fixa't. Tots els espais, inclús els gimnasos. És que es pot fer de moltes maneres, carinyets. Sí. Gràcies, Estela, per venir.